Martorell, una ciutat en constant transformació, on l'esport és una passió compartida que canvia vides, millora el nostre entorn i construeix la ciutat que volem. Avui celebrem la gala de la nit de l'activitat física i l'esport, com cada any, el divendres més proper al dia 6 d'abril, una data molt especial per a tots nosaltres. El 6 d'abril va ser proclamat per l'Assemblea General de l'ONU com el Dia Internacional de l'Esport pel Desenvolupament i la Pau, un recordatori del poder transformador de l'esport. A Martorell, fa molts anys que apostem per l'activitat física i l'esport com a vehicles per a la inclusió social, la igualtat d'oportunitats i el desenvolupament dels infants i els joves. Un compromís que s'alinea amb els valors de la UNESCO, joc net, esperit d'equip i cohesió social. A Martorell, l'esport és més que un entreteniment o una competició. És una força que uneix, educa i millora la qualitat de vida de les persones. Aquesta unió en la seva diversitat és el que fa de Martorell un lloc on les persones volem viure. L'esport millora la salut física i mental i contribueix a construir una ciutat més sostenible, amb espais verds i segurs per a tothom. Afavoreix hàbits saludables i enforteix els llaços socials. A Martorell, fomentem l'activitat física com a eina per promoure els Objectius de Desenvolupament Sostenible 2030. Aquesta aposta per l'esport ha estat reconeguda a nivell de Catalunya, Espanya i Europa. Moltes ciutats venen a Martorell per conèixer el nostre model, que combina salut, cultura, educació i cohesió social. En aquesta nit de l'esport de Martorell, celebrem junts el poder transformador de l'esport. Et convidem a participar en les activitats, a ser part d'un moviment que impulsa la nostra ciutat cap a un futur més saludable, inclusiu i sostenible. Martorell és una ciutat activa, cohesionada i plena de vida, on l'esport és un motor de canvi. Avui, en el marc de la nit de l'activitat física i de l'esport, celebrem el Dia Internacional de l'Esport pel Desenvolupament i la Pau, reafirmant el nostre compromís amb la inclusió social i el benestar col·lectiu. A Martorell entenem l'esport com una eina de transformació social. Això ens ha servit ser un referent no només a nivell nacional, sinó també a nivell internacional. L'esport per nosaltres és inclusió, l'esport és igualtat, l'esport és cohesió, l'esport, en definitiva, és una bona convivència.